sí que m'agradaria, i des d'ací fer una crida a com dia al principi, no està renyit i se pot compatibilitzar el que és l'ús del casal, l'ús del disfrute de la gent jove o menys jove que utilitza els casals, en el respecte a la convivència dels veïns que viuen tot l'any al costat d'un casal. Així que des d'ací, com dia, fer esta crida que en una gran majoria, en un percentatge altíssim, se respeta, però que en aquells casos en què no se respeta, pues, té que entrar aquesta acció sancionadora per part de la policia.